Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Barcelona es situa com la 5a ciutat d'Europa més visitada pels turistes internacionals. El passat dia 13 de desembre, l'Organització Mundial del Turisme va commemorar la consecució, per primera vegada, arribar als 1.000 milions de turistes a tot el món. Turisme de Barcelona, com a membre de l'Organització Mundial del Turisme, ha aprofitat aquesta històrica efemèride per analitzar l'evolució del turisme a la ciutat entre els anys 2000 i el 2012. La capital catalana és, amb més de 9 milions i mig de turistes, nacionals i internacionals, una de les ciutats del món que més ha contribuït a aquest creixement. Amb un augment del 135% dels nombres de turistes en els últims 12 anys, quant a turistes internacionals, Barcelona ha passat a situar-se de la 10a ciutat més visitada d'Europa a la 5a, només per darrere de Londres, París, Berlín i Roma. A més, una altra dada significativa és l'espectacular increment de la xifra de passatgers de creuers, que l'any 2000 era d'una mica més de 500.000 i en els últims 12 anys s'ha incrementat fins a passar dels 2,6 milions de passatgers al 2012. Amb aquestes xifres, el port de Barcelona s'ha convertit en el primer d'Europa i des de fa 2 anys en el quart del món. Cal destacar que la ciutat de Barcelona ostenta la certificació Biosphere de turisme responsable i que la meitat del turisme que arriba a Barcelona ho fa per motius professionals. En aquest sentit, i segons una enquesta realitzada per Development Counsellors International a empreses responsables de destinacions, la capital catalana és la segona millor ciutat del món per al turisme de negocis i reunions, darrere de Londres.